I de fet a Catalunya la mateixa aprovació d'aquestes normes no va ser una cosa absolutament pacífica. Hi havia partidaris i n'hi havia detractors fins i tot després d'aprovar-se. Sí, de fet l'antinormisme a Catalunya va ser un moviment amb una certa importància, hauríem de dir, que de fet va acabar també l'any 1932, en el moment que també està acabant-se també el procés d'aprovació de les normes de Castelló, en aquell moment també està encara viu el moviment antinormista, que a més és molt important. Fins i tot en 1915 arriben a crear una acadèmia de la llengua catalana oposada a l'Institut d'Estudis Catalans. Està també la figura emblemàtica, potent de mossèn Marià Alcover, iniciador del diccionari i continuador i que porta a terme una tasca importantíssima, però que en un moment determinat s'enfronta amb l'Institut d'Estudis Catalans, s'enfronta amb Pompeu Fabra, rebutja les normes de l'Institut, vull dir que efectivament hi ha un moviment fort, però que també és de veres que a poc va disminuint, i de fet l'any 1932 es pot dir que s'havia acabat també l'antinormisme a Catalunya. I quan aquestes normes estan aprovades i els escriptors valencians, alguns decideixen directament acollir-se a les normes de l'Institut, després en el 32 es fa l'adaptació d'aquestes normes per al cas valencià. Aquesta normativa catalana era en principi molt centralista del català d'allà o tenia una fàcil adaptació a la realitat valenciana? Hem de pensar que n'hi ha alguns aspectes que sí que les diferències que n'hi ha entre, podria ser per exemple la morfologia verbal, o podia ser també algunes terminacions itzar, per exemple en itzar. Bé, que efectivament ahir era bastant complicat, algunes paraules claus com l'ap o l'amp, és a dir, que ahir sí que n'hi ha unes diferències entre una ortografia que moltes vegades els escriptors valencians, alguns escriptors valencians, eren més reticents a utilitzar. I per tant en aquest aspecte sí que trobem més diferències en un aspecte i en un altre. Però bé, la veritat és que una vegada s'aproven les normes de Castelló, pràcticament, com que també comencen a fer-se ja cursos de llengua i comencen a fer-se ja, pràcticament els escriptors valencians van adoptar-les amb total normalitat, vull dir que no hi ha... Ho apuntaves abans, però per què és l'any 32 i per què és a Castelló? Què va succeir? L'any 32, bé, la veritat és que la iniciativa s'havia iniciat ja abans, s'havia iniciat en juliol de 1930, és a dir, ja 2 anys abans, la revista Taula de Lletres Valencianes publica un manifest. El manifest va dirigit als escriptors valencians i a les publicacions valencianistes. La veritat és que és un manifest que diríem que és l'inici de tot el procés. Imagini que el manifest va ser molt ben acollit, és a dir, les publicacions del moment que eren en valencià o fins i tot diaris com eren les províncies, el diari de València que eren en castellà, i va ser molt ben acollit el manifest, però bé, imagina que reticències per part d'alguns escriptors o també de vegades algunes opinions de gent que ja utilitzava les normes de l'Institut d'Estudis Catalans i no estava massa d'acord en canviar, vull dir que ja estava bé aquestes normes, o gent que no les havia utilitzat mai. La bona qüestió és que durant l'any 1930 el que quedava i 1931 és un any en què en aquest aspecte s'avança poc ja, no s'avança molt. I hem d'esperar ja altra vegada 1932 que apareix una publicació que també és el setmanari El Camí, que les normes ortogràfiques cada vegada es veu més la necessitat. Hem de pensar, i el context és aquest, acaba la dictadura de Primo de Rivera, l'any 31 no únicament es proclama la república, sinó que també un moviment valencianista s'organitza, per primera vegada hi ha regidors valencianistes a l'Ajuntament de València, hi ha possibilitats reals que el valencià vagi a les escoles. Aleshores, clar, davant de tota aquesta perspectiva, unes normes ortogràfiques eren absolutament imprescindibles. Vull dir que s'havia arribat un moment de la situació valenciana que era ja imprescindible l'adopció d'una ortografia. Això perquè en 1932, clar, en 1932 ja s'havien donat ja totes les condicions necessàries per això. Per què a Castelló? Bé, la veritat és que Castelló i la Societat Castellonenca de Cultura hi juguen un paper fonamental perquè pràcticament la Societat Castellonenca de Cultura era l'única
institució que en aquell moment tenia l'autoritat moral i la importància cultural també per a fer això. Així a València el Ratpenat tenia les seues normes ja, per tant no li feien falta ja. Ja en tenia unes. El Centre de Cultura Valenciana, que era l'altra entitat valencianista, havia publicat la gramàtica de Lluís Fullana de 1915 amb les normes de l'Ornat Penat. Per tant, aquesta institució tampoc podia treure ja unes altres normes, ja en tenia unes també. Per això jo deduïs que tant Adolf Pizcueta, que és un dels impulsors d'ací, i Gaietà Huguet decidissin tot el procés portar-ho a terme des de Castelló. La castellonenca era l'única societat que podia fer això ja en aquell moment. Del 32 al 36 o al 39 no passen molts anys, però en aquests anys en què encara hi ha una llibertat, en què encara es pot utilitzar la llengua amb més o menys llibertat, sense que ningú vagi a la presó per això, es va notar que l'aplicació de les normes, és a dir, es nota que la gent que no les feia servir abans assumís que aquestes van a ser les normes del futur i llavors comença a emprar-les? Sí, de fet es pot dir que la pràctica totalitat o la totalitat d'escriptors valencians del moment utilitzaren aquesta normativa. Una altra cosa és les deficiències que tingueren ells per a utilitzar-ho, que això era un altre problema. Clar, el problema és que les normes s'aproven, però després s'han de donar a conèixer, la qual cosa no era fàcil en aquell context. Vull dir que hem de pensar que no n'hi ha cap tipus d'ensenyament, no n'hi ha, i difondre-les és complicat. Ahir és on entrenia altres, sobretot altres persones, com és el cas de Carles Salvador, que és el gran difusor de les normes de Castelló durant tot el temps de la República. Però clar, calia donar-los a conèixer com mitjançant cursos de llengua o cursos presencials. Carles Salvador fa de tot, fa cursos de llengua, fa cursos presencials. A més hem de tindre en compte una cosa també, i és que les normes són unes simples normes d'ortografia, són 34 normes d'ortografia, que és una cosa insignificant en tot el corpus de la llengua. Que hi havia una morfologia, que hi havia una sintaxi, és a dir, que hi havia una doctrina gramatical que s'havia d'elaborar i que hi havia sobretot les persones expertes en llengua que pogueren fer això. Clar, en aquell moment a València n'hi havia molt poca gent en aquestes condicions. Ara bé, el que és l'acceptació és total, vull dir que no hi ha cap revista, no hi ha cap autor, escritor que publiqui ja fora d'aquesta normativa. Fins i tot, poso un exemple, el concurs de llibres de falla de l'any 1933, una de les condicions és presentar els llibres de falla en les normes aprovades a Castelló. Només ja això ja dona una idea de l'acceptació total per tots els sectors. El ratpenat, el sector de les falles, vull dir que avui en dia, en aquella època, sense cap problema.